Hola, sóc la Clara Tanit, sóc dibuixant i relatora gràfica i faré el taller pel Barcelona Dibuixa al Museu Etnològic i de les Cultures del Món a la Seu de Montjuïc. El taller es titula Exvots, dibuixant petits miracles. Aprofitant la col·lecció d'exvots que trobem a la reserva visitable, el taller que farem serà dibuixar uns exvots actualitzats. Els exvots són ofrenes que es feien als sants per donar gràcies per un miracle concedit, la recuperació d'una malaltia o la superació d'un tràngol. Consisteixen en uns retaules que normalment es demanava a un artista amateur que pintés relatant els fets pels quals es volen donar les gràcies. Nosaltres agafarem l'essència de l'exvot i el convertirem en una il·lustració d'agraïment, narrant en una sola vinyeta allò que ha passat pel qual ens sentim agraïts. Potser vols donar les gràcies per algú que estimes ha superat una malaltia, o un examen que et va anar molt bé, o un amic nou que has conegut les darreres vacances. I si no tenim cap sant a mà a qui donar-li les gràcies, li podem donar a la natura, a la providència, a un amic, als pares. Jo avui, per exemple, estic dibuixant un exvot per una amiga meva que diu així: gràcies a la cafetera que es va trencar un matí de juny de fa més de 10 anys i vaig haver de baixar al bar a fer un cafè i així vaig conèixer el que avui és el meu millor amic. Normalment, com veieu, hi trobem els exvots, un núvol en el qual hi ha un sant o a qui li volem donar les gràcies, l'escena que es vol narrar, la persona devota i la paraula exvot. Tot sovint, de vegades, també hi trobem una explicació escrita del que s'està narrant. Doncs a mi m'ha quedat així. Us convido a que vingueu a fer el vostre exvot i agraïm conjuntament.